Bé, bona tarda. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos aquest vespre. Com ara deia la Carme, coincideix amb l'inici de campanya electoral, queden poques hores per iniciar aquesta campanya de les eleccions espanyoles del 28 d'abril i esperem ara amb ells, amb tots ells, poder d'alguna manera veure quines són les propostes que fan les forces independentistes per presentar-te en unes eleccions a nivell espanyol. De seguida els donaré la paraula i començarem el debat, però fa molts pocs mesos vaig ser també en un acte aquí a Gràcia i vaig començar l'acte de la mateixa manera i crec que de fet és com hem de començar aquest acte i és recordant aquelles persones que probablement haurien de ser aquí perquè fins i tot encapçalen llistes electorals però no hi poden ser perquè la repressió i el judici al qual s'estan sotmetent aquests dies els mantenen lluny de casa. No? Per tant, deixeu-me que fem un agraïment i recordem un cop més, reclamem la llibertat de Carme Forcadell, Dolors Bassa, Jordi Turull, Josep Rull, Raül Romeva, Joaquim Forn, Oriol Junqueras, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Però alhora també un agraïment i també una reclamació. No? Volem que tornin a casa el president Carles Puigdemont, Toni Comín, Lluís Puig, Meritxell Serret, Clara Ponsatí, Marta Rovira, Anna Gabriel, Val Tònic i Adrià Carrasco. Jo crec que es mereixen un aplaudiment. Ells segur que d'una manera o una altra participaran també d'aquesta campanya electoral aquests dies i segur que aquesta llista seria molt llarga perquè aquesta mateixa setmana hem conegut també que el jutjat número 13 no, investigarà, ha fet una investigació important i per tant processarà a més de 30 càrrecs públics que van estar vinculats també a l'organització de l'1 d'octubre. Per tant, probablement aquest serà un dels fets que marcarà la campanya electoral d'aquest 28 d'abril. Ho farà segur perquè Catalunya centrarà tots els debats a nivell espanyol i els partits espanyols, és a dir, Partit Popular, Ciutadans, el Partit Socialista i Vox sembla que volen focalitzar la campanya en Catalunya i per tant aquí comença el debat, és a dir, quines són les propostes que fan les forces independentistes i per tant les forces que van a Madrid a defensar no, els interessos de Catalunya, quina considereu que és la gran proposta que porteu cadascú en el vostre programa electoral? Sé que n'hi ha moltes i que és difícil quedar-se en tan sols una, però us demano que fem un petit esforç també per veure quina d'aquestes considereu que ha de centrar el debat d'aquestes eleccions. Si vols, comencem per la Pilar i després acabem amb la Mabel. Perfecte. M'he col·locat malament, perquè normalment és bona tarda. Gràcies per haver-me convidat. I m'he col·locat malament perquè normalment allò a redós del que diuen la resta de forces pots centrar millor allò que et demanen. A veure, quan tu em preguntes quina és la gran proposta que nosaltres portem a Madrid, doncs segurament està resumida amb el que és la campanya. És a dir, això va de llibertat, això va de democràcia. Per tant, la gran proposta és anar a fer palès fins a quin punt de manca de democràcia, de cultura democràtica i de cultura de separació de poders, de llibertat i de drets fonamentals hi ha en l'Estat que ara mateix ens té sotmesos com a nació. No sé si vols que m'allargui més. No, està així. O ja està. Doncs bàsicament es correspon amb això. És a dir, tenim la mirada internacional al damunt, tenim la judicatura al damunt, ha començat una onada repressiva que sabíem que vindria després de l'1 d'octubre i la nostra manera d'actuar al món també té a veure amb com actuem al Congrés. Segurament jo presento el Congrés, no el Senat. És segurament allò que hem d'anar a dir. Vostès no tenen cap mena de cultura democràtica, vostès no ens representen, no ens admeten la nostra existència com a subjecte polític i això s'ha d'acabar ja. Bé, en primer terme, un plaer tornar a l'Orfeo Gracient, on quan jo era adolescent hi vaig fer cursos de piano. I us he de dir que un examen de piano és el pitjor examen que he fet mai. De fet, aquí sota hi ha l'auditori i havia fet jo encara classes amb la filla del mestre Balcells quan era molt gran. Per tant, un plaer tornar aquí a l'Orfeo. A veure, en un minut, què anem a fer a Madrid? Anem a desbloquejar. Curiosament diuen... Ah, aquests venen a bloquejar el Congrés. No, nosaltres anem a desbloquejar. Anem a desbloquejar moltes coses. Anem a desbloquejar, per exemple, la democràcia. Anem a desbloquejar, per exemple, els presos i els exiliats. Vull recordar que el febrer del 36, en què també teníem tot el govern de Catalunya a la presó, una victòria esclatant amb un 60% del front d'esquerres, que es va fer una llista unitària en aquell moment que anava des dels liberals fins als comunistes, va obrir les portes de la presó perquè va fer un canvi de govern a Madrid. Nosaltres volem desbloquejar el corredor mediterrani, volem desbloquejar el finançament autonòmic, volem desbloquejar les polítiques socials,
volem desbloquejar la recaptació dels impostos per Catalunya. Per tant, tot allò que a Madrid fa molts anys que governs d'un color i d'un altre bloquegen, nosaltres intentarem desbloquejar-ho. Ho podrem desbloquejar si, per exemple, els partits que estem en aquesta taula fem 2 milions de vots, que és el que vam fer el 21 de desembre. Si fem 2 milions de vots, no podran marginar Catalunya. Si fem 1 milió de vots, com el 2016, sí que la podran marginar, perquè llavors PSOE pactarà amb Ciutadans, que és el que busquen. Busquen, i per això han fet 3 eleccions en 4 anys, per escapolir-se dels partits catalans i llavors fer veure que no passa res, el PSOE es permet fer un programa electoral on no hi surt la paraula Catalunya en cap moment, tot els hi va fantàstic, no cal reformar res, statu quo. Per tant, i acabo, si no anem 2 milions i fem un resultat galàctic, tindrem el pa que s'hi dona. Em sembla que amb aquest... Primer de tot, primer de tot, gràcies per convidar-me. Jo vinc de Front Republicà, tenim molts pocs espais nosaltres perquè no tenim representació ara mateix al Congrés, esperem tenir-ne i poder fer molts debats més. Jo el que volia comentar és que ja he vingut a molts debats, o sigui, a molts actes on es comença fent el llistat a totes les persones que no poden estar. Veig que cada vegada hem de dedicar-li més temps a fer tot el llistat. Vull sumar la Tamara Carrasco, que tampoc pot estar aquí, malgrat sembla que tingui llibertat. Jo faig trampa perquè he pogut escoltar els meus companys i diré una cosa que és poc populista, però és la veritat. A diferència d'en Ramon, a nosaltres se'ns acusa de voler-nos presentar a Madrid per bloquejar. A mi no m'agradaria bloquejar pas a l'Estat espanyol ni bloquejar el Congrés dels Diputats, però em temo que depèn del que facin els governs que vulguin ser investits al Congrés espanyol, potser ens tocarà bloquejar-lo. Si no accepten allò que el poble de Catalunya l'1 d'octubre va sortir al carrer i va voler fer, ens tocarà bloquejar-ho. No podrem donar suport a un president que no escolta els catalans, no? Per nosaltres l'ideal seria també anar a desbloquejar, però em sembla que no estarà pas a les nostres mans. El que sí que m'agradaria és poder dir que si sumem força, si 2 milions o més de catalans ens voten a qualsevol de nosaltres, puguem unir forces per desbloquejar. Però sí que he de dir que si és el que nosaltres presentem com a Front Republicà, el que volem fer és valer el resultat d'aquell 1 d'octubre que totes nosaltres no vam sortir al carrer i fer-ho valer pot ser que equivalgui a un bloqueig i no ens hi podem negar. El que sí que cal dir que no anem pas a bloquejar res, anem a fer valer. Clar, sembla que coincidiu en una cosa, no? És a dir, l'objectiu seria no anar a bloquejar res, per tant, iniciar negociacions. Si aquestes negociacions han de començar, quin és el primer punt que cal posar sobre la taula i que, per tant, ho dic perquè fins... De fet, aquestes eleccions es van convocar després d'un no als pressupostos i després també, perquè poques setmanes abans havia passat, d'un no a un mediador, relator, busqueu la paraula que més s'encaixi, perquè fins i tot en això no es van poder posar d'acord, per tant, es van aixecar de la taula de negociació que hi havia fet o que es volia fer des de Catalunya. Si s'ha d'anar a negociar, quina ha de ser també la proposta que fan les forces independentistes en aquesta negociació? Canviem l'ordre, seguim el... No, com vulgueu. Jo ja havia agafat ja la iniciativa. Com us deia, nosaltres tenim ganes d'investir un president del govern espanyol que dues coses ben senzilles. En primer lloc és que reconegui el dret d'autodeterminació del poble català, així com d'altres territoris del poble espanyol que així ho vulguin. I per altra banda, tan senzill com que alliberi els presos polítics que no hauria de ser i que retornin les persones exiliades, així com les altres que estan empresonades al seu propi municipi. Tan senzill com això. Aquestes són les nostres úniques línies vermelles. Avui l'Agustí Colomines ha fet un article, si mireu el seu Twitter el tindreu en obert, que parla d'Irlanda del Nord.
I és molt interessant perquè diu, parla d'una mica d'això, no? Que és la primera cosa que posaríem a la taula, doncs presos i exiliats, final de la repressió, no? I fa un paral·lelisme dient, aquí ara sembla que és impossible, però diu, anem a Irlanda del Nord, va haver-hi 3.600 morts, hi havia per tant centenars de presoners dels dos bàndols en presons, compartien presons en diferents mòduls, i explica com la Margaret Thatcher tenia una línia molt dura, però el Tony Blair va nomenar una ministra que el primer dia se'n va anar a la presó i va dir, no pot haver-hi un acord, no podem parlar de res més mentre hi hagi presoners. Per això l'article de Agustí Volumines diu ara que ens diuen no, això és de la justícia, com si ells no tinguessin res a veure, no? Que la fiscalia i l'advocat de l'Estat no el fessin anar des de la Moncloa. No, això és la justícia, nosaltres aquí estem per altres coses. No, escolti, fins i tot el govern britànic, i fins i tot hi havien atemptats, ho explica l'Agustí, i diu, va haver-hi un dia un atemptat i la ministra se'n va anar aquell dia a la presó. I va dir, vinc avui, perquè encara està calent, encara treu fum la bomba que han posat, però no podem, jo segueixo pensant que han de sortir els presos i quan estiguin al carrer haurem de baixar la tensió i llavors podrem parlar d'altres coses. Per tant, aquesta és la meva resposta. Jo l'he llegit també l'article de l'Agustí perquè era realment interessant, però és que tornem a equivocar-nos amb una cosa des de la meva perspectiva. A veure, vull fer dos apunts. El primer punt, si arribem així a Madrid, serà una bassa d'oli el grup català perquè ens entendrem perfectament amb tot i per tant tots els vots, al final, allò de la unitat, en lloc de fer-la preelectoral, la farem postelectoral i farem una unitat d'acció entre grups independentistes, perquè subscric el que heu dit tots dos. Per bé que la meva anàlisi és potser una mica més crua, jo em penso que no serveix la comparació que feia l'Agustí Colomines perquè l'estat espanyol no és l'estat anglès, perquè si ho hagués estat ja hauríem fet un referèndum com la gent d'Escòcia, hauríem sabut el que volia el poble català i o ho hauríem resolt i ja estaríem pactant a veure què es queden ells, què ens quedem nosaltres i de quina manera administrem l'energia en lloc d'estar en el moment en què estem. Per tant, quan preparàvem l'1 d'octubre tots plegats, que suposo que tots d'alguna manera o d'alguna altra que estem aquí i vam col·laborar, teníem molt clar que si no ens en sortíem, ens enorrearien. I ara estem en aquest escenari, en l'escenari que estan desplegant tots els mitjans estatals, legals o no legals, o suposadament o estèticament legals, per aconseguir reprimir-nos, ja sigui a base de posar la nostra gent a la presó, ja sigui a base, que ho has comentat tu abans, de la interlocutòria del jutjat número 13, en què es demanen 6 milions d'euros per persones completament treballadores a lliurar un dia després del lliurament de la resolució judicial. És a dir, el que està passant aquí jo crec que és d'una gravetat només comparable amb el que pugui estar passant a Turquia. Per tant, amb la força que tenim no podrem bloquejar l'Estat. Ja ens agradaria poder bloquejar l'Estat. Fins i tot si tots els diputats de Catalunya, tots, fossin independentistes, el percentatge que hi hauria en aquest estat centralista no seria suficient. Seria suficient potser per moure majories, però no per canviar fonamentalment la relació de forces Catalunya-Estat espanyol. Per tant, què ens toca fer allà? O què intentem fer més enllà de bloquejar o desbloquejar? Haurem de denunciar, haurem de resistir. Jo no sé si podrem arribar a negociar gaire amb un president si el que li posem a l'altra banda és el dret d'autodeterminació. És clar que és un mínim, i per part nostra ho és, el reconeixement del dret d'autodeterminació dels pobles de l'Estat espanyol. Ara, creieu realment que ens trobarem en un moment en què això ho podrem fer? Per tant, posar damunt de la taula, fer evident la repressió, fer evident que aquest estat, no només des de la perspectiva dels temes nacionals, no és democràtic, és que no ho és en relació tampoc als seus propis súbdits que no ciutadans. I això és una de les altres coses que hem d'intentar fer a l'estat espanyol. Explicar-los que avui som nosaltres, però demà seran ells. I aquest és un dels grans elements que a mi em sembla que ens pot fer forts allà. Buscar complicitats, buscar aliances, també territorials. L'altre dia a la manifestació de Madrid hi havia gent de Madrid, hi havia gent del País Basc, hi havia gent de Galícia, hi havia gent d'Extremadura, hi havia gent d'Andalusia. Heu vist, suposo, el que ha fet el Cayo Lara amb la gent d'Andalusia que hi va anar. És a dir, els seus propis errors, les seves pròpies contradiccions, han de fer petar aquest estat que, fonamentat en una no transició al 78, està completament corrupte. I per tant, una de les coses que anem a fer allà és això, a posar damunt de la taula, que és el tema nacional, però és el tema social, però són les èlits, però és el mercat de treball, però ho és tot. I per tant, seguint amb el que em deies, pactarem coses?
Bueno, per exemple, si el que ens ofereixen és una derogació de totes les modificacions de la reforma laboral, doncs bueno, és un punt en què entenc que ens podríem posar d'acord tots plegats. O amb les modificacions dels mercats energètics, crec que també. En temes de fiscalitat, òbviament, el dèficit fiscal no se'n parla ja. Per arribar a aquest punt... Per arribar a aquest punt s'ha d'haver investit un president, no? Per anar a negociar coses concretes. Clar, sembla, a vegades utilitzem les enquestes i ho farem ara també en aquest debat, sembla que el Partit Socialista necessitarà acords per poder governar, no? Això sembla que serà evident perquè la fragmentació del Congrés dels Diputats també hi serà. Què és més útil a les forces independentistes? Que el PSOE votar a Pedro Sánchez com a president i per tant fer-lo, no? Que pugui governar i arribar a la Moncloa sense que ho hagi de fer amb alguna altra formació, o deixar que el PSOE arribi a un pacte, per exemple, amb Albert Rivera i governin plegats. Què és el que perquè ho dic també perquè aquests darrers dies ja es veuen declaracions de, per exemple, Felipe González dient que si el Pedro Sánchez pacta amb els independentistes sembla que explosionarà el partit, no? Per tant, vist des de fora, es pot pensar fins i tot que si les forces independentistes li donen suport, el poden posar en una tessitura difícil al mateix president. Considereu que les forces independentistes han d'anar a Madrid per pactar, per exemple, amb Pedro Sánchez? Però és que... ara fem al revés, no? Però és que això és una mica el que va passar amb els pressupostos, eh? A veure, amb ell no li feia cap bé pactar els pressupostos amb els independentistes, per això es van aixecar de la taula, entre moltes altres coses. És a dir, el que va passar amb aquell pacte de pressupostos, Ramon, tu em corregiràs si... va ser allò de que l'oportunitat i les ganes de menjar i la fam. En el Pedro Sánchez, ell va punxar una manifestació, va veure que pujava les enquestes, va veure que si els pressupostos que podia prorrogar tranquil·lament no els prorrogava però els havia de pactar amb els independentistes, allò seria una creu que no guanyaria mai més i per tant va decidir convocar eleccions sense que en tingués cap necessitat. Per tant, si Pedro Sánchez pot triar, és evident que farà Arrimadas ministre. És evident, i si pot ser d'educació millor, perquè com que no en té, igual se li enganxa a algú. I és evident que farà Rivera ministre. El que nosaltres puguem fer va molt en funció dels resultats que es treguin, de la força que tinguem. Jo crec que entre nosaltres hi ha una entesa suficient com perquè puguem formar una unitat d'acció important, però és que no crec que tinguin cap interès, cap ni un, si la suma amb Ciudadanos li és suficient. Altra cosa és si no li és suficient i aleshores Podemos ha tret un bon resultat i nosaltres, els partits independentistes, més la gent del PNB, etc., li acabem de fer la majoria. Però això ens portarà a un escenari que s'haurà d'avaluar en aquell precís moment. Entre altres coses, perquè el que tampoc no ens pot crear, jo crec, i això és un desig, és fractures entre nosaltres, o rosses entre nosaltres, amb això sí que ens caldrà anar d'acord. Perquè al final la prioritat de tots és la mateixa. És més tard o més d'hora aconseguir donar la veu als ciutadans i que es faci un referèndum d'una vegada. I entenc que amb això la cosa és total. Per tant, resumint, si el PSOE pot triar, triar els ciutadans. Si el PSOE no pot triar, ja veurem què passa. I no hi ha el que seria, potser, des de la meva perspectiva de catalana, millor, i és que s'entenguin ells amb els de Podemos, que siguin suficients, i després nosaltres puguem posar les nostres reivindicacions damunt de la taula des de la total llibertat negociadora. A veure, Pedro Sánchez hagués pogut sobreviure fins a la tardor tranquil·lament. Què passa? Que ell va perdre les eleccions amb el PP el 2015 i el 2016, i el 2016, a més, amb 86 diputats. Clar, ell no té ni legitimitat electoral de guanyar unes eleccions, ni en el seu propi partit, els barons, ni l'aparell del partit li fa gaire costat. Amb el grup parlamentari que té, a més, és de l'anterior direcció socialista. Per tant, ell va veure, diu, si faig eleccions a la tardor i ara, per exemple, al maig, doncs el PP guanya les europees o puja molt Vox, o sembla ser que Madrid, l'Ajuntament i la regió es poden perdre perquè com que Podemos ha trencat en moltes faccions, llavors la dreta suma i segur que perd. Clar, ell diu, arribaré a la tardor molt desgastat, amb els barons alguns hauran perdut la cadira, enfadats i no hi haurà ningú que penqui per mi. Llavors, movent les eleccions just abans de les autonòmiques i de les municipals, obliga tot el partit a treballar per ell, perquè un mal resultat el 28 d'abril, difícilment l'aixeques en 4 setmanes de cara a les europees o a les municipals. I això val per nosaltres, també, eh? Això val per nosaltres. Ara tenim un cicle electoral que confirmarà o no la tendència a l'alça dels partits independentistes en els últims 10 anys. I aquí ens ho juguem nosaltres.
I a Madrid miraran el resultat. Si resulta que fem el resultat del 2016, en què Esquerra i PDeCAT van fer escassament el 32% dels vots, llavors diran, mira, els hem fotut 10 tios a la presó, el mig govern a l'exili, tenim 700 alcaldes i hi han confinats, hi han expropiats, hi han castigats, hi han imputats, hi han processats, i mira, i segueixen votant igual, surt gratis a la presó. Home, no, hem d'aixecar molt el preu des del punt de vista democràtic, i per tant és molt important que aquest cicle electoral ens permeti un salt endavant i que guanyem ajuntaments que no havíem guanyat mai i que guanyem molts més diputats que no havíem aconseguit mai a Madrid i que les europees visualitzin una gran victòria, perquè si no tenim un problema. Tenim un problema perquè llavors a fora com ho expliques? Tota la premsa parlant del judici, parlant de la presó, el president Puigdemont, que quan va a Holanda en 24 hores omple dos teatres, una universitat, l'entrevista a la principal tele i surt al principal diari, tota aquesta tensió mediàtica i tal, si a l'hora de la veritat els catalans, no em quedo a casa, eh? No és que no m'acaba d'agradar ni aquest ni l'altre ni el de més enllà, no, i anem a llepar fils en aquest moment, llavors tenim un problema. Llavors jo penso que és molt important la mobilització. Hem de tornar al nivell de participació del 21 de desembre i si pot ser superar els 2 milions de vots a unes espanyoles que no ho hem fet mai. I trencar la barrera dels 18 diputats, que és el màxim històric que tenim els partits que no depenem de Madrid en unes eleccions generals. Per això sortirà, és a dir, el millor titular que podem tenir és per tercera vegada el proper govern espanyol dependrà dels independentistes catalans. Aquest és el titular que hauria de sortir el dia 29 d'abril a tots els diaris internacionals. A tots els diaris internacionals. I això depèn de nosaltres. Depèn de nosaltres. No sé si és més fàcil quan comences o després d'escoltar-vos. Jo personalment, com a Mabel i com a Front Republicà, no fa ni un mes que existim. He estat escoltant els meus companys i subscric molt de les coses que diuen. Sí que nosaltres vam néixer amb una voluntat de donar veu i agafar vots, és a dir, que les persones poguessin votar allò que ells no diuen, no? Per tant, aquí m'hauré de diferenciar, subscriure, com ja he dit, sobretot això últim que dèiem, Ramon, la nostra voluntat és que al final, el dia 28, el resultat final sigui que les forces independentistes hem pujat, no? Que el vot independentista és el més elevat possible. Per tant, jo he de dir la part diferenciada de vosaltres. Jo no tinc un gran discurs polític com els meus companys perquè no he vingut pas a fer anàlisi polític. Només vull deixar present, no, que nosaltres no, la nostra idea no és anar a negociar res. Per què? Perquè nosaltres no hem estat abans al Congrés. I jo penso que vosaltres, que ja heu estat, que de fet hi sou, ja podríeu haver anat fent aquesta feina, no? I no vull entrar cap en discussió, sinó en plantejar un altre tema. Per tant, que nosaltres encara no hi som, la nostra principal, potser després d'aquí 4 anys em trobaré com vosaltres i hauré de dir el mateix, eh? Però sí que, si més no, volem intentar que una altra veu se senti representada, no la veu de anem a negociar a Madrid, perquè ja hem vist que a Madrid no es pot negociar, sinó anem a plantar cara a Madrid. Perquè és que el poble català ja ha sortit al carrer, no? I és el que penso. Jo fa un mes hagués estat aquí asseguda i us hagués preguntat a vosaltres, però és que per què no ho heu fet tot això que ja esteu dient, no? Llavors, per mi el que he de dir no és vindré a fer el mateix que fan ells. Jo he de venir a dir, jo em vull plantar, no vull negociar, vull dir què és el que volem, no? Què vol el poble català. I un cop em facis cas, és a dir, em diguis, d'acord, anem-ne a parlar d'això que dius, ja ho sé que és molt difícil, eh? Ho sé, i no ho dic, que us ho asseguro, faré això i tornaré el dia següent i tornaré aquí i diré, goita, que m'han fet cas Pedro Sánchez. Com deies, Pedro Sánchez no sé què, és que encara no ha començat la campanya, que falten unes hores, i ja està dient que no, que ni referèndum ni escoltar pas els catalans. Llavors jo no puc dir, ell diu que no puc dir jo, doncs jo sí l'escoltaré. Jo li presentaré el que tots vosaltres penso que voleu que anem a dir. Per tant, si no voleu aquesta estratègia,
perfectament, voteu altres forces independentistes, cap problema, però si sentiu que això ja ho podrien haver fet, doncs no diré el què, perquè encara no podem, però anem a fer una cosa diferent nosaltres. Però us donarem suport, evidentment, un cop estiguem allà. Clara, la Mabel deia referèndum, no? Un referèndum pactat, aquest és, sens dubte, no? Una de les coses que coneix a totes les forces independentistes. Clar, evidentment que ho portareu en el programa electoral, ho defensareu durant aquestes properes setmanes i quan s'arribi a Madrid. Però una de les grans dubtes que també té la ciutadania en aquests moments és amb quins terminis. És a dir, sembla que això dels terminis han desaparegut, no? Perquè em sembla també en determinats moments del procés que jo pressionava i per tant no era bo establir terminis. Però, per tant, les forces independentistes aniran a Madrid sense saber quan és el límit per tornar a fer un referèndum? És a dir, d'aquí 6 anys, d'aquí 8 anys, d'aquí 10 anys ens podem trobar a la mateixa situació o en algun context en què les forces a Madrid o la correlació de forces no hagi canviat gaire. S'ha de parlar de terminis? Vols que ara comenci jo? No, anava a dir, el Ramon no ha començat mai. Ah, però jo estic al mig. Els homes primers. No, no, aquí som democràtics, no, Mira, a veure, això dels terminis dependrà de vosaltres, dependrà del poble de Catalunya. Jo recordo fa 10 anys estar en aquesta sala, que era la, em presentava com a per primera vegada a les eleccions europees, i llavors els partits, el partit independentista, que era Esquerra Republicana, tenia 200.000 vots. I el president Pujol, l'any 2009, em pregunta, diu Ramon Tremosa, diu, això de l'Estatut com ho veus? Era un any abans de que el Tribunal Constitucional li posés la tisora, però estava portant 3 anys amb un desencís brutal, hi havia el segon tripartit i tal. Jo li vaig dir, si no surt bé, en farem un altre. I era un moment que no hi havia Twitter, encara, l'any 2009, però recordo que els diaris el dia següent van dir el candidato radical Ramon Tremosa, que després de tot el show del nou Estatut, i jo vaig dir, escolta, cada generació té dret a fer el seu estatut. I aquest ha sigut un bunyol, jo vaig votar que no. Sí, vaig ser el primer de dir que no, febrer de 2006. Però el teu partit va votar que sí. Bueno, però jo sóc independent, jo mai he tingut... independent. Ah, documenta't abans de venir. No, si documentava ho estic. Perdona, jo vaig... Perdona, jo vaig votar que no a l'Estatut, i és públic, ho trobaràs a la web de l'Avui, i això... Vaig ser el febrer del 2006 amb l'Hisenda Pelosi, i el Jordi Pons ens va mirar al Financer i va dir això és un desastre. I ja vaig escriure molts articles a l'Avui dient que no. No, és així, és així. Vull dir, llavors, a veure, és a dir, ara són 2 milions els catalans que voten. I, per exemple, el senyor Josep Piqué, ministre d'Exteriors d'Espanya, va dir, bueno, si un dia els catalans independentistes són el 70%, no hi haurà Constitució que els pari. O la senyora Botín, que és molt important a l'estat espanyol, quan ella se'n va a Londres a buscar diners per invertir, de fons d'inversió globals, que són anglosaxons, aquests senyors li diuen, home, Espanya és aquell país que empresona líders polítics i pega els votants. Clar, i llavors ella va dir, no, hem de fer un projecte d'Espanya diferent, però no podem seguir així. Per això, per exemple, ara Ciutadans ja no cotitza per l'IBEX 35. És massa radical, perquè si les tres dretes guanyen, potser sí que en molt poc temps ens anem al 70% de les eleccions. Per tant, jo no sé el futur, dependrà del poble de Catalunya. El poble de Catalunya, per exemple, ara dels 20 municipis més poblats de Catalunya, amb més habitants, només 4 tenen alcaldes independentistes. Amb això anem coixos. No tenir Barcelona a l'1 d'octubre, que l'alcaldessa Colau es va girar d'esquena, no va obrir escoles, i és quan al migdia veure que allò era un èxit va anar a votar, però s'hi va posar d'esquenes i va posar més pals de rodes per altra cosa, era molt diferent haver tingut un alcalde que hagués remat a favor d'això, per exemple. Perquè a la seu de la CUP hi va anar el Xavier Trias a fer de muralla humana. No hi era la de Colau, que estava al seu despatx, i jo era el 20 de setembre a la Conselleria d'Economia i tothom cantava... On està l'alcaldessa? L'alcaldessa on està? Allò de les paperetes, doncs també. Clar, llavors, sí, aquestes municipals es guanyen alcaldies d'aquestes 20, perquè moltes ja les tenim al territori, però llavors això serà un... Tothom està mirant, esperant això, a veure què passa a les municipals.
Per això és important que també guanyem les grans alcaldies, perquè és evident que si hem de fer un altre referèndum, és molt diferent si tens el 95% dels alcaldes o no tens el 95% dels alcaldes. Perquè llavors, clar, com ara en el judici estan dient no, si amb la gent que hi havia fent cua a les escoles feien falta 100.000 policies perquè l'operatiu fos eficaç des del punt de vista de retirar les urnes de la manera com les retiraven. Clar, això és molt difícil de fer. Per tant, terminis els que vosaltres fixeu. Vaig. No sé si em pertoca ser sempre el contrapunt. No m'ha semblat just, Ramon, que diguis que depèn de les persones, no? Els terminis. Jo és que tinc una... Jo vinc d'aquí, no? I a mi que... Jo t'hagués escoltat allà, que m'haguessis dit que depèn de mi... Entenc, eh? Entenc perquè sí que cal que tots votem els municipis, forces independentistes, crec que és el primer punt. Però com ara ens hem presentat tots nosaltres a Madrid, cal que diem terminis en relació amb això. Els terminis els posarà la força que nosaltres com a polítics fem a totes les institucions, perquè fa res, se li va dir als alcaldes, alcaldesses, al president Torra, que traiés un tros de tela d'un ajuntament i hem obeït. Si no podem desobeir una cosa tan simple com dur un llaç groc, no li podem demanar a la gent, no? que siguin ells els que facin força i són ells els que són els responsables dels terminis. Llavors crec que abans de terminis, pactar el referèndum, si cal, si és aquesta la solució, hem d'apretar les persones polítiques, no? Hem d'apretar les persones que ens estan donant confiança perquè ells vindran a votar. A un de tots tres o fins i tot a uns altres, no? Però ells aniran a votar. Llavors ens estan passant una responsabilitat que hem de ser nosaltres també que responem. I a mi m'ha semblat curiós això, que si ja no som capaços de desobeir una cosa tan senzilla com això, poc podem demanar al poble, trobo. Per al·lusions he de contestar després. Sí, vale. Jo també t'al·ludeixo i així ho podràs fer directament i ja està. No, jo volia fer uns quants comentaris perquè a més s'han posat coses bastant interessants damunt de la taula. I començo per l'últim, val? Jo venia en aquest debat molt impactada per una frase que va dir Jordi Cuixart, no em feu dir com ho va fer anar, però va dir, no podem construir res a base de retrets. I per tant, quan venien aquí pensava, jo intentaré no retreure res en els companys perquè sabeu que és segurament una de les coses que més està llastant el moviment. És a dir, realment, ens agradi més o ens agradi menys, hem d'anar de la mà i hem d'anar de la mà amb un objectiu comú, perquè si no, no ens en sortirem. És a dir, ja tenim els 50... Jo crec que som majoria, però també és una apreciació personal. No hi ha cap apreciació demoscòpica que a darrere em pugui posar allò força a darrere de les paraules. Però jo crec que precisament l'1 d'octubre el que ens va demostrar és que fins i tot si els nostres polítics, si la gent, les nostres polítiques estaven disposats a anar a la presó, el gran cop per ells va ser veure que no estaven preparats per defensar la gent, que són dos conceptes molt diferents. Què vull dir? L'alcaldessa de Berga, ella estava completament decidida a desobeir, igual que ho estàvem nosaltres, però quan li van dir que si feia d'alcaldessa o signava algun decret d'alcaldia, a qui s'emportaria per davant seria el secretari, l'interventor i a tota la gent de l'Ajuntament, què va fer? Acatar? Si és que no hi ha... Si escolteu, són faves comptades, això. Per tant, no han desobeït quan tocaven Esquerra, no ha desobeït quan tocava el PDeCAT, no ha desobeït quan tocava la CUP. Tots som culpables d'això. I tots som culpables d'haver-nos pensat que davant teníem uns demòcrates i no ens passarien com unes apisonadores pel damunt. I ho han fet. I jo no en soc tan culpable perquè ja pensava que eren molt bèsties. Perquè a diferència d'aquell que és independent, jo porto 32 anys de militància del partit. I per tant les he vist de tots colors. I abans he estat militant a l'extrema esquerra, perquè venia de l'extrema esquerra, independentista, i per tant ja sé de què va el rotllo espanyol. Però els dirigents que teníem, que eren un pèl més tendres, doncs van creure que davant hi hauria un estat que respectaria les normes bàsiques de la convivència, que és que si algú fa resistència pacífica perquè vol posar un paper dintre d'una urna, no li fots hòsties fins que no ho pot fer.
sobretot si hi ha càmeres mirant-ho. Clar, davant de la nostra estupefacció, Europa no va reaccionar, que això també ens ha deixat tots una mica descol·locats. I ara ho esteu fent en el Parlament Europeu dient, per favor, i en la comissió, però no n'hi ha prou tampoc amb això. Per tant, em pregunteu, quan serà el proper embat? I hem fet el ridícul de dir, d'aquí a 18 mesos deixarem aquest Congrés espanyol i no tornarem mai més, i després tornar-nos a presentar. A mi m'agrada fer el ridícul una vegada, no tres vegades, cinc vegades, deu vegades, si m'ho puc estalviar. Per tant, no puc donar una data. No traspasso la responsabilitat a la gent, però sí que és una responsabilitat compartida. El bo que té tot això, i el moment en què estem, perquè penseu que ha d'haver-hi una sentència, no sabem com respondrem. No sabem com respondrem perquè no sabem com serà la sentència. Jo intueixo que molt més dura del que m'havia pensat al començament. Però és obvi que després de la interlocutòria d'ahir no van sortir centenars de milers de persones al carrer a manifestar-se. La DIF del territori de l'Èxit, o sigui, del Departament d'Afers Exteriors i Relacions Institucionals van sortir al carrer. Eren, si no els vaig comptar malament, si arribaven a 70, encara gràcies. La gent de la resta de departaments de la Generalitat no es va mobilitzar. Val? És culpa nostra, segurament en tenim una part, però és que en aquest tipus de projectes col·lectius haurem d'assumir totes les responsabilitats. Quin avantatge tenim ara? Que els que ens presentem sabem a què hi anem i sabem perfectament que podem acabar a la presó. I almenys el meu partit això ho assumeix tothom. Tothom. Per tant, no penseu que deixarem de fer res per motivacions personals. Perquè quan ens hem presentat a la llista, jo crec que en Ramon ho haurà fet, i segurament la Mabel també, hem parlat amb les famílies i hem dit, nois, si això acaba a la presó, acaba a la presó. No serà per nosaltres. I estem disposadíssims. Feu això amb els nens, feu això amb el gat, feu això amb el gos, pagueu el lloguer, per favor, perquè si no em fotran al carrer més a més, i ja ens veurem, perquè sabem a què anem. Estireu de nosaltres. Perquè va ser al revés. Vam plantejar al govern, solidàriament, el referèndum, i el va fer. Recordeu com va anar allò del referèndum. Tothom deia que no el faríem. Tothom estava convençut que no el faríem. Tothom. I el vam fer. I jo crec que és un triomf que en aquest cas l'hem de compartir amb la gent, però ens l'hem d'ajuntar nosaltres a l'acabó. Per tant, no puc posar terminis, perquè no sé què passarà amb les generals, no sé què passarà amb les municipals i no sé què passarà amb el tema del judici i no sé què passarà amb la resta d'imputats i no sé què passarà amb el president i no sé si seran, quan siguin diputats europeus, tindran llibertat per anar per tota Europa i en canvi no podran venir a l'estat espanyol, no sé, que ja està passant ara, però vull dir, també en l'Oriol, per entendre'ns, val? No sé. Però en qualsevol cas ens posarem d'acord i farem un nou embat a l'Estat. Això que no ho dubti ningú. És a dir, aquí ningú ha tirat enrere, eh? Ningú. Jo no puc parlar pel PDeCAT, però jo us puc ben assegurar que Esquerra, diguin el que diguin, no hem tirat ni un pas enrere. I era el que més m'interessava fer-vos arribar avui. Ni un pas enrere. Jo també hauria parlat de l'alcaldessa de Berga, però ja ho has fet tu. A veure, jo penso que hem de preservar el capital polític que tenim. És obligació d'una persona que té un capital polític defensar-lo, no? I, per exemple, el Johnny Narrito a Twitter deien això de l'enllaç, el que busca és liquidar políticament el president Torra, perquè l'Ajuntament de Santa Coloma Gramenet hi ha penjat un llaç d'aquests, com els que portes tu, però és d'un altre color i ningú diu res. És de color lila i aquest sí que es pot penjar en campanya electoral i no passa res. No? Per tant, ja veieu que aquí l'àrbitre, ahir el Messi li van trencar el nas i el Messi, doncs, en lloc de rondinar o queixar-se o anar a l'àrbitre i tal, doncs, assumeix el cop i segueix jugant. Explico, nosaltres hem de fer això una mica també, no? I llavors, en aquest sentit, no sabem la història com anirà, no? No sabem... sembla ser que pot venir una altra crisi econòmica, l'estat espanyol torna a estar com fa 10 anys, és a dir, gastant diners quan l'economia va bé i llavors quan vindran maldades no tindrà cap capacitat d'endeutament, tornarem a tenir una crisi econòmica forta com la que potser va haver-hi fa 10 anys i potser llavors l'estat espanyol, que serà incapaç de deixar de fer despesa militar per mantenir la despesa social, llavors potser serà aquest moment el que ens pot donar aquests 10 o 20 punts que faran irreversible la independència. Jo penso que ara, per mi, la independència de Catalunya li dona un escenari de probabilitat molt alta de que acabarà passant, el que no sé és quan.
El que no sabem és quan, si pot ser d'aquí un any o dos o deu. Perquè la renovació dels cens electorals és molt clara. La gent jove que puja és en proporció, i això ho diuen fins i tot les enquestes oficials del CIS a Madrid, del Centro de Investigaciones Sociológicas a Madrid, diuen que com més jove és la població a Catalunya i com més nivell educatiu té, més preferència per a la independència. I que el vot unionista és majoritari en la gent gran sense estudis a Catalunya. I per tant, per simple, fixeu-vos, 9N 2014, a les eleccions del 2015 que vam anar com a Junts pel Sí, l'1 d'octubre del 2017, el 21 de desembre, l'independentisme guanya 100.000 vots en cada convocatòria electoral. Això en bona part és renovació del cens. Per tant, no sabem què passarà, però hem d'estar amb la canya a punt. I jo penso que aquest és el missatge que hem de fer, no? Ens han arribat moltes preguntes del públic i jo m'he espantat perquè dic, amb aquest temps que tenim no ens en sortirem. Però n'hi ha una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set de totes les que ens han arribat que pregunten bàsicament el mateix. És a dir, per què, m'agafaré alguna perquè no... La frase és, per què no anem junts? És a dir, totes van en aquesta línia. Per què no anem junts? La unitat, per què no hi és abans de les eleccions? Clar... Jo és una pregunta que jo també tenia previst plantejar, però ja veig que l'ha fet la gent. Per tant, endavant, clar, és la pregunta que vol saber la gent. Sí, és la pregunta que ja sabíem que d'alguna manera ens faríem. Per què no anem junts? Perquè traiem menys vots. I bàsicament jo em vull treure més. I això, a los datos me remito, que diria aquell. Sí, sí, no, és que són faves comptades, vull dir... Demanaré que sigueu bastant concisos, perquè... No, escolteu, a veure, hi ha coses sobre les quals es tenen opinions. I hi ha altres coses sobre les quals es tenen certeses perquè es tenen dades. És a dir, llavors, les dades diuen que si anem separats traiem molts més vots al bloc independentista que si concentrem. Això per una banda. Per l'altra banda, quan es parla d'unitat, bueno, ja veieu que la unitat post-electoral jo crec que està bastant garantida, la unitat d'acció. Aleshores, primera, si reclameu unitat o... Quan es reclama unitat, s'ha de reclamar tot l'espectre. El 2015, tu deies, vam anar junts, vosaltres i nosaltres. Què va passar? La CUP va recollir gran part del vot, que era propi d'algun dels dos partits, però que no podia votar l'altre partit, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, quan nosaltres anem cadascun amb la seva marca separada i fem propostes que no són idèntiques, que no són idèntiques, no, que no semblen de res, des de la perspectiva dels marcs socials i d'altres marcs, passem un rasclet molt més gran per tot el territori. I ara el que anem és a que sumin bloc independentista i diguin són més del 50%, són més aquests tios, més de dretes, més anticapitalistes, més socialdemòcrates, mira, allà en tenim uns de cristians, els altres no sé què, però tots junts, tots els que han votat a partits que opten clarament per la independència en el seu programa electoral, que som els que estem aquí, aquests són més del 50%. Anem aquí i l'única manera és a través d'anar cadascú amb el seu propi discurs, perquè de l'altra manera ens diluïm i a més ens anul·lem, perquè els catalans som així. Ui, no, si van els d'Esquerra jo no els voto, que jo he votat sempre a PDeCAT. Ui, no, si van els de Convergents jo no els voto, perquè aquests tios són de dretes. Però si ja ens coneixem. I a les que ens separem, sí que podem passar el rasclet. I és més, som capaços d'entrar en contacte amb gent que és independentista i que està votant a partits que no ho són. I aquest és el vot que no podem deixar, que estigui votant a partits independentistes, no independentistes, sento. Per tant, què ens ha passat sempre? Ai, els comuns, on els fotem els comuns? Cony, ens trenquen totes les estadístiques, tu. Nosaltres tenim el 48, els altres tenen el 40 i aquest cony de 10% d'allà que no es posen enlloc. Ni un vot en els tios que no es mullen. O sí o no. O votes independentista o votes unionista, però no ens atabalis. No sé com dir-vos-ho. Anant per separat, podem tirar la canya en aquests. Anant junts, de cap de les maneres. Per tant, per pur pragmatisme, ens surt molt més a compte tots anar separats. I deixar-nos de fer pressió ja els uns als altres amb aquesta història. Perquè és tan endogàmic que perdem gent, perdem il·lusions, ens posem els uns contra els altres, ens diem de tot. Nois, és que no surt gens a compte. I és un debat que... Anem separats perquè ens surt molt més a compte, perquè som més si anem separats. Perdó, jo discrepo de la Pilar completament. En dos minuts. A veure, jo vaig llegir a Badalona
Sí que hi ha llista unitària a Badalona. Ah, sí, hòstia, és veritat, sí. Estic fent un atemptat. Sí, sí, sí. A veure, a Badalona sí que hi ha llista unitària. I jo vaig llegir l'argument que Esquerra donava per fer la llista unitària amb l'exalcaldessa. Espera, tens el meu mòbil. Però estàs parlant de municipals, estàvem parlant Espera't, ja arribarem a les generals. Badalona diu, com que la llei electoral a les municipals diu que si no tens majoria absoluta és alcalde el de la llista més votada, hem de treure un vot més que l'Albiol. I jo ho trobo impecable. I és veritat, però això també val per Barcelona i no he volgut fer la llista. Quan nosaltres oferíem a l'Ernest Maragall la seguretat que fos alcalde la nit electoral, sense dubtes, i no heu volgut. Llavors tu dius que els comuns fan nosa i els esteu alimentant. Perquè la pregunta és si fareu alcaldessa a la Colau, en cas d'aquella quedi primera o no. Després, a les generals, Lleida, 4 diputats. En totes les últimes eleccions, un Esquerra, un PDeCAT, un PSC i un PP. Aquí, si féssim llista unitària a Lleida i a Tarragona, també, faríem 3-1 d'unionistes contra 3 independentistes i un unionista, igual que a Tarragona. Jo li he dit al Salvador, al Lluís Salvador, li he dit, escolta, us quedeu el primer i el tercer a Lleida i el primer i el tercer a Tarragona. Nosaltres ens quedem amb un, que és el que ja tenim, però és que el dependrem al PSC o a Ciutadans o al PP. No heu volgut. No heu volgut. Per tant, és estrany, a mi m'estranya molt, i el Carod Rovira ha fet articles al Punt Avui, que si ara entreu al Google i poseu Carod Rovira llista unitària i el Nació Digital, dient a les europees i a les espanyoles, no a les municipals i a les autonòmiques, que aquí sí que hi ha models, diguem-ne, que poden ser més socials o no, però a Espanya i a Europa, anant junts, guanyaríem a totes les comarques, a totes les capitals, a totes les ciutats, a tots els pobles, a tots els barris, tindries un mapa d'un únic color, i que això sí que dona un missatge al món d'aquest estan oprimint i reprimint drets fonamentals. Carod Rovira o Toni Comín, per exemple. I la pregunta és per què no heu volgut quan... Recordo que la llista europea es tanca el 22 d'abril i encara hi som a temps. I ahir, que jo vaig ser a la conferència de premsa del president Puigdemont, que diu lliures per Europa, és el lema de campanya de les europees perquè van per tota Europa, menys per Espanya, i va dir encara li oferim a l'Oriol Junqueras el primer lloc de la llista. La pregunta és per què no vol l'Oriol fer 2 milions de vots i una victòria esclatant que és per ell tot l'honor i la glòria. Quin problema hi ha? És que no va d'això, eh? Sí que va d'això. Sí que va d'això. Jo he estat 10 anys a Europa i el primer que et pregunten és quants milions de vots tens? Ensenya'm el mapa del teu país, com vaig poder fer el 2015 amb Junts pel Sí, que em va venir el capo de les persones més importants dels diferents grups polítics amb el mapa que havia sortit, amb l'estelada que havia sortit del The Wall Street Journal, amb el mapa electoral de Catalunya i dient-me, i ara què fareu? Dic, mira, tenim una duia en el programa electoral i això ha fet 2 milions de vots pràcticament i hem guanyat a totes les províncies, a totes les ciutats, a tots els barris, a tots els pobles, a totes les comarques. Va ser impactant aquella victòria. Llavors, la pregunta és, jo llegeixo l'entrevista de VilaWeb del Tardà i diu, no, ara hem de ser nosaltres els primers. És que no estem en política per quedar primer o segon o tercer, sinó per canviar un estat de coses que ens discrimina i ens perjudica. Llavors, és a les vostres mans premiar o no doncs, qui ha volgut la unitat o qui no l'ha fet possible. La de la CUP ha de parlar, és impresentable. No, home, escolta. Mira, acabo. No, espera't, el Joan Lluís... No, home, no, però jo t'he replicat amb arguments. A Lleida i a Tarragona podríem tenir un tercer diputat INDEP i no el tindrem, potser. Acabo. Joan Lluís Bozzo, de Degoll de Gom. Tuit el juny, el dia de Sant Joan del 2015. Diu, jo vull una llista unitària. Si no n'hi ha, votaré en aquell partit que més hagi fet per tenir-la. I per això està Junts per Catalunya, i és públic, i jo també estic en aquest sentit. Jo respecto molt la vostra decisió, la respecto molt. Passa que penso que podríem anar més de pressa si, per exemple, a Lleida i Tarragona haguéssim fet... Esquerra tindria un, el primer i el tercer diputat a Lleida i Tarragona, i ara en tindrà només un. I nosaltres un altre, i us el regalàvem, i no heu volgut. Doncs molt bé, llavors serà perquè teniu un altre... No sé, jo sí que a Madrid... No sé si votarà el Pedro Sánchez. Potser sí o potser no, dependrà. Però d'entrada, no ho sé, en fi. Però a més se'ns està acabant el temps i per tant, Mabel.
Semblava que ells estaven molt d'acord i que jo era la que era el punt contradictori. Jo escoltava i de fet estava d'acord quan sé cert que les dades diu que en distintes circumstàncies ha passat que el vot es divideix. Penso que no sempre és així i en company el Ramon també ha citat casos on no és així o l'estratègia s'ha volgut fer d'una altra manera. M'haureu vist que he aplaudit quan han llegit la pregunta perquè jo també hagués pensat que era la millor estratègia, perquè de fet jo pensava és que no cal aquest debat, és anem a xerrar tots perquè pensem igual, no? Allà a Madrid volem fer el mateix, però després veus que hi ha punts on no es posen d'acord i penses, ostres, potser hi ha algun motiu pel qual no hem anat junts, no? Nosaltres Front Republicà som petits, però sí que som una candidatura d'unitat tant com hem pogut. El meu company, l'Albano Dante Fachín, sempre explica, no?, que abans de conèixer-me a mi havia anat a trucar a la porta d'Esquerra i que encara està esperant a veure, una mica com les rimades a casa de la República, que algú obri la porta. No? Per nosaltres no som... No, la porta és oberta, cert. Sí, cert. Sí, no, la vostra no. Encara no s'ha obert, no. Nosaltres, a diferència de vosaltres en això, sí que diem que som una candidatura d'unitat perquè no només som independentistes. Jo amb Abel sóc independentista i no ens neguem. Hi ha persones a la meva candidatura que no els agraden les etiquetes i diuen que són sobiranistes. El que ens uneix, i penso que és el que ens hauria d'unir a nosaltres també, més enllà de com després vulguem aplicar la República o què volem anar a fer primer a Madrid, si primer dir una cosa o després l'altra, és que no ens agrada l'estat espanyol i el que ens uneix és que estem en contra de l'estat espanyol. Estem en contra d'aquest règim del 78. Estem en contra d'aquesta Constitució que és qui ens està ofegant, no? Llavors intento una mica ser consens després d'aquesta picabaralla. No hem pogut tenir una llista unitària, però a mi m'agradaria pensar que el resultat serà prou, ens unirà prou com perquè aquestes petites diferències després no siguin tan importants. Tenen moltes ganes de xerrar, jo callo. Com que el temps se'ns va acabant, és a dir, us tornaré a donar la paraula, evidentment, tindreu la paraula abans d'acabar, però feu-ho ja en mode de conclusió, és a dir, perquè hi havia altres preguntes, tampoc no les farem fer, i us he dit que una no és una pregunta, sinó que és un prec, i diu, encara que, diu que la campanya electoral sigui modèlica dels partits independentistes, diu, no hi ha llista única, però com a mínim que no hi hagin retrets. Vull dir que els missatges també hi són des de baix, per tant, us demano que per acabar, com a mínim, li fem cas a la persona que ha escrit això i no hi hagin retrets. Però jo, no. El debat hi ha de ser, No, el debat hi ha de ser, vull dir, el debat hi ha de ser, però jo us demano que tingueu l'última paraula en mode de conclusió i que, per tant... Sí. No, bueno, te la dono ara, la paraula. Clar, és que utilitzar una última paraula per rebatre a mi, francament, no m'agrada. Però és que hi ha coses que han dit que penso que... Clar, és a dir, clar, és que... No, però és que el debat de la unitat, que en el fons sabíem perfectament que era un dels debats centrals en aquí, l'hauríem pogut plantejar d'entrada. Jo veig diverses coses. La primera, feu una llista conjunta, serà molt unitària, seran 2 de 3, com va ser el 2015, 2 de 3. A veure, jo encara hi sou a temps, ho estaves dient. A mi el que em molesta una miqueta, i diríem que com que fa tants anys que milito, poso, és que el concepte d'unitat és un concepte que es ven sol. Anem tots junts, tots units, que tothom ens vegi. És un concepte que ve aquí, ve al plexe solar. Llavors, què hem de fer? L'hem de racionalitzar. És a dir, el que hem de ser, i això ho deia l'altre dia en una presentació d'un llibre, jo estic farta ja de tenir raó, jo el que tinc ganes és de guanyar. Val? Aleshores, les dades ens diuen que traiem més vots. Però no només això. Si és que qui ens reclama unitat, i aquí sí que he d'entrar una mica en el mode retret, primer, uniu-vos vosaltres primer, perquè ara teniu Anna La Pascal dient que farà un nou partit, el Vila va per no sé on, el de més enllà, aquell que teníeu, que era el germà Gordó, també ha fet un altre partit, i esteu tots allà, cony, primer uniu-vos vosaltres, després ja us anireu amb nosaltres, que més o menys estem tots amb la mateixa línia. Per tant, em sembla que és simplement una manera d'anar, si li dono bona fe, a un model que van utilitzar l'Scottish National Party, que sí, molta unitat,
però van acabar perdent, perquè no tothom s'hi sentia representat. I el que necessitem és que totes les persones amb una ideologia social, perquè recordeu, som independentistes en tant fins que siguem independents. Després serem de dretes, d'esquerres, de centre. No podem deixar que ningú no es vegi reflectit ideològicament a les llistes independentistes. I això és el que passa amb la unitat. I en canvi, anant separats, no donem cap excusa a ningú perquè no ens voti pel nostre model social. Que ets liberal? Vota allà. Que ets d'extrema esquerra? Vota allà. Que ets d'esquerra socialdemòcrata, esquerra, més aviat esquerranosa? Vota'ns a nosaltres. Que ets d'extrema dreta? En aquest cas sí que et fotràs. Però bueno, ja està bé, ja estem contents de que no hi hagi extrema dreta entre nosaltres. De fet, és una cosa que diu molt del moviment independentista. Però recordeu-ho, hem de convèncer els que no ho són. Hem d'agafar els que ens donguin força per dir, bueno, jo potser no ho era, però aquesta gent planteja les coses en uns termes que m'hi sento completament identificat i que milloraran la meva vida, i per tant els hi faig confiança. I fent pressió i pressió i pressió i pressió per la unitat, deixem de parlar de les coses que són interessants. Per exemple, vosaltres vau votar la llei de partits? Al Congrés espanyol? Estàs parlant del senyor Duran Lleida. Ai, fixa't, anava amb ell però tampoc no hi és ja. I en canvi els que ens hem d'unir som nosaltres. És a dir, fixeu-vos que... Vale, fixeu-vos que anem a termes, això, altament èpics, però el que volem, família meva, és guanyar i anar a termes altament tècnics. Carnet d'identitat, fiscalitat, passaport català. I l'estat espanyol ja s'arreglarà. Sempre serem molt amics, perquè a més, com que els Junqueras els estimen molt, doncs em veig obligada a dir allò que els estimem molt i volem que tot els vegi molt bé. Però, siguem intel·ligents, no penso deixar perdre ni un sol vot. A veure, els països normals en temes de país van junts i per això l'any 2009 amb el Raül Romeva i l'Oriol Junqueras vam dir, actuarem a la Parlament Europeu com fan els danesos, com fan els francesos, com fan els britànics, com fan els espanyols, que en temes de país van junts. Llavors, fixa't, l'Albano Dante Fachín ha dit que les europees està obert a fer una llista unitària o a sumar-se amb aquesta llista unitària. Per què? Perquè, com Carot Rovira deia, en alguns àmbits potser sí que té sentit fer-la. Jo no he fet un rebuig frontal a la tesi de dir, hem d'anar sempre junts. No, jo he dit que, per exemple, mira't, la llei electoral a les municipals és molt concreta i és diferent de les generals. Si tu vols maximitzar amb els vots que tens a Lleida, hi ha un 65% de vot independentista i hi haurà només un 50% de diputats independentistes. Per què? Perquè no anem junts. I no t'estic dient a Barcelona fer-ho, que és on hi ha 32 diputats, però sí que pot anar al Congrés dels Diputats de 2 diputats. I potser el de Tarragona i el de Lleida... que no ho haguem de lamentar. I ara et faré un altre... Deixa'm acabar. Jo no t'he interromput. Deixa'm acabar. Ara estic fent el meu discurs tot seguit. No? Llavors, fixa-t'hi, et faré aquesta entrevista del Tardà a VilaWeb de fa uns dies amb l'Andreu Bernils. Diu, ara, fins que no siguem hegemònics, no farem res. Doncs mira, et diré una cosa. Em temo molt que el PSC guanyarà les eleccions a Catalunya perquè no anirem junts en alguns llocs. I tant de bo no haguem de lamentar que no tinguem un alcalde independentista a Barcelona perquè no heu volgut anar junts. I ahí lo dejo. Escolteu, és que el de Barcelona ho he de contestar, perquè el de Barcelona és que s'ha de saber sumar i restar, només és això, és fàcil, diríem. Barcelona ara. A Barcelona ara els partits independentistes comptant a la CUP en fem 18. 18. I ells són fins a 41. Vinga, va, que és fàcil, ets economista. Perdona, la Colau governa amb 11 regidors, 11. Però és perquè era la força més votada. Aleshores... Però què et penses que quedareu primers? Et creus les enquestes del país? Ah, no, és que... Bueno, m'estalvio el comentari. Però el que vull dir... Perdona, un momentet, ara te'l dono. És que, clar, si me la poses... No, el que vull dir és que és fals que a Barcelona, anant junts, tindríem l'alcaldia. Això és fals. Fals, completament. A veure... A veure, aquest debat podria durar eternament. De fet, ha anat
Jo et volia donar l'última paraula perquè la tens tu, però ho dic per també aturar una mica el debat. És a dir, aquest debat hauria pogut durar eternament, les preguntes del públic anaven en aquesta direcció i probablement no us acabaríeu posant d'acord perquè, de fet, la demostració clara és que com van les llistes en aquestes eleccions. Per tant, el que intentarem fer ara és que la Mabel tanqui el debat i llavors, després, si voleu continuar-lo, però m'imagino que tots teniu actes de campanya i per tant intentarem ser puntuals. Mabel. Em sembla que en poqueta estona en respost al per què no hi ha llista unitària, em penso. Jo torno a dir, ara estic una mica sense paraules, i a mi em sap greu perquè realment no som nosaltres, entre nosaltres, l'enemic. L'enemic el tenim allà. I més enllà dels municipis i més enllà de les europees, que és una campanya que la tenim aquí al costat, però ja tindrem un altre dia per parlar-ne, ara ens toca anar a Madrid, que és una cosa que no m'esperava que jo defensés, no? Que és a Madrid on hem d'anar a demanar, sisplau, els catalans volem ser un poble lliure, no? I volem tenir persones lliures. Però ens toca això, ens toca ara, i malgrat tot ens toca ara, i crec que malgrat ara no hi ha hagut gaire consens, espero que allà el trobem, cadascú de la manera que aquí ha volgut dir, no? Els companys que farem. Nosaltres com a Front Republicà no ens barallarem per Barcelona, ni cadascú tenim les nostres històries. El meu company Albano ja ha parlat amb vosaltres i està obert, nosaltres també estem oberts a altres coses, els municipis estem a tope i serà una nova campanya que haurem d'enfrontar amb moltes ganes. Però ara ens toca a Madrid i a Madrid el que volem dir és que no anirem a negociar, anirem a dir el que sentim, anirem a posar les coses ben clares, perquè és el primer moment que hem tingut les ganes, la voluntat, i considerem que és el moment de fer-ho després del que va passar l'1 d'octubre del 2017. No us puc dir res més, però espero que allà sí que trobem la unitat, que aquí no hi ha hagut ara al final, però jo penso que sí, que ens entendrem, perquè no és aquesta la baralla és el que l'Estat espanyol ens està donant. I moltes gràcies a tots i totes. Jo crec que, malgrat que evidentment hi ha hagut debat, això s'ha, i molt saludable, i de fet molt necessari que hi sigui, i per tant que en aquests espais hi hagi també aquests punts, no?, d'intercanvi d'idees, de posicions diferents, i això esperem que sigui també la campanya electoral. Per tant, en aquest missatge dient que no hi hagués retrets, doncs si més no que sigui una campanya en què totes les forces puguin exposar-se lliurement, i valdria acabar aquest acte dient el que ens trobarem els periodistes durant aquesta campanya, i és que en els mitjans públics no podrem explicar les coses com ho faríem i amb els criteris professionals que ho faríem, perquè no es poden dir presos polítics, no polítics, és que ja ni em surt, però tampoc no es pot explicar les coses amb els minuts i el temps que creiem que ho hauríem de fer. Per tant, jo us agraeixo que avui hàgiu sigut aquí, per un bon inici de campanya també a tots vosaltres, que començarà d'aquí a poques hores, i gràcies també al públic que avui ens ha acompanyat en aquest acte. Gràcies, moltes gràcies a tots.